El que volem és oferir-nos com a administració, que crec que és el que ens pertoca, el conjunt del teixit veïnal per conjuntament avaluar quina és la situació del districte i del barri en concret de Gràcia, escoltar els veïns, com ho estan vivint, quines són les seves necessitats i a partir d'aquí conjuntament elaborar el diagnòstic també i totes les propostes que puguem posar sobre la taula.